aquest hospital, aquí en l'hospital infantil, una sèrie de persones posen les primeres pedres del que serà el desenvolupament probablement de l'oncologia i hematologia pediàtrica més potents dintre de l'estat espanyol i equiparable als millors centres internacionals. No? O sigui que és un tipus de problemàtica, és un tipus de patologia, és un tipus d'actuació mèdica que no solament amb el que és el metge, sinó amb l'infermera, el salador, la senyora de la neteja, o sigui, que vull dir que és tot un capital humà que treballa conjuntament per un objectiu comú, i que això realment t'aporta moltes satisfaccions. L'hospital que és autosuficient a l'hora d'aplicar els tractaments més novedosos o més, diguéssim, els últims tractaments en el càncer, en aquest cas en el càncer en la infància i en l'adolescència, i no solament en això, sinó que té els recursos també d'investigar, de fer recerca sobre aquestes malalties. Seguint la idea d'aquella època d'en Jordi Prats-Vinyes, doncs es vam anar a dues empreses de Barcelona a comprar filtres que necessitaven de 300 micres per poder filtrar el moll de l'os que es treia. En aquella època no et venien trossets així, i vam sortir tots allà a la servei estació de Maissa, doncs carregats en metres quadrats de tela metàl·lica. Bé, estem parlant de l'any 84, des de llavors aquest servei ha fet més de 1.200 i altres plantaments de progenitors hematopoietics amb nens amb diferents tipus de problemes. O sigui que ha estat el treball de molta gent, que ens ha permès anar avançant pas a pas, mantenint aquestes dues premisses, no? La qualitat assistencial, incrementar la supervivència, la qualitat de vida i el pacient, la família, sempre al centre del sistema, bàsicament.